Hola, sóc Mauro, el vostre mestre d'educació física. M'heu agafat preparant-me la motxilla. Sabeu per què? Bé, jo vos explique. Resulta que se n'anem a Benifato, una població situada a 32 quilòmetres d'Alcoi. Es troba en la vall de Guadalest. Bé, per a realitzar aquesta eixida necessitem la roba adequada, val? Roba esportiva, còmoda, que ens permeta facilitat de moviment. Res d'anar amb roba ajustada, val? Bé, passem al calçat. Podem emprar o sabatilles esportives o, si teniu botes de muntanya, molt millor. Val? Xiques, atengau. Ni botins, ni botes, ni les Converse. Correcte? Per què? Perquè amb aquest tipus de calçat el turmell va molt més subjecte i evitarem possibles lesions. Recordeu que el terreny a la muntanya és irregular. Val? Bé, després necessitem una motxilla en la que durem aigua per aconseguir hidratar-nos durant el trajecte, un bon entrepà, molt important per recuperar forces, acompanyat, si pot ser, d'una peça de fruita. Jo en este cas he triat la mandarina. I per últim, paper i boli. Així enregistrareu tot allò que o bé diuen els mestres, jo o els mestres que ens acompanyaran, el guia, i també hem de registrar tota aquella vegetació que siga autòctona o us cride l'atenció. Val? Bé, ho posem tota la motxilla. Ja la tenim llista. Bé, esteu preparats? Teniu ganes de vindre-se'n? Doncs bé, si voleu saber més sobre aquesta eixida, per favor, continueu veient el vídeo. Adeu! Si observeu el pla, veureu marcat amb una V el punt d'origen del nostre viatge, que és Alcoi, la nostra ciutat. El punt de destí és Benifato, assenyalada amb una A. Bé, el camí que hem de seguir des d'Alcoi fins a Benifato en bus està marcat amb blau, val? Seguirem el camí. El primer punt que ens hi trobem és el poble de Penella, assenyalat amb color negre. El segon punt del nostre viatge és Benilloba, assenyalat amb color taronja. El tercer punt del nostre viatge és Benasau, assenyalat amb color groc. I per últim, Confrides, assenyalat amb color blau. Després de creuar Confrides, apleguem al nostre destí, Benifato. Esteu preparats? Eixida a la serra de l'Aitana. Als peus de Mariola tenim la Font del Molí, situada al poblet de Benimantell, a uns pocs quilòmetres de Benifato. Estos árboles son pins carrasca. En la part més alta de Guadalest trobem el Castell de Guadalest. Com? Si no se'n recordeu, no patiu. A veure, vos explique. Una vall és un espai de terra que queda entre dues cadenes de muntanyes i que té forma de V baixa. Pels fons de les valls, recordeu que acostuma a passar-hi un riu. Us ha quedat més clar ara? El masero ha dividit el bancal en 4 parts. Què vos pareix a vosaltres? Observeu el pendent de la muntanya. Mireu que ben plantat, un autèntic esportista. Aquesta planta té propietats curatives. Recordeu que hem de fer un diari de l'eixida.
Fixeu-vos en l'altura d'estes penyes. És hora de recuperar forces. A esmorzar! Xxxt! Escolteu el que diu Rafael. Mireu una cosa, així es diu corral al que és una cabanya de pastor, sabeu què vull dir? O sigui que nosaltres en castellà es diu corral a què era, on estan les gallines i tal, però això així es diu corral en tota la comarca esta. I un corral és un lloc on tanquen els pastors, perquè està clar que hi tancaven els pastors, i també és un lloc on venien un llaurador a cultivar. És hora de continuar la marxa. Mone! Un runar és un conjunt de pedres format per el xoc de les plaques tectòniques que hi ha baix la superfície de la Terra. Estem quasi aplegant al Penyó Mulero, l'últim esforç. Coneixeu la llegenda del Puig Campana? En aquesta muntanya vivia un gegant que es deia Roldán. Roldán era un gegant solitari que sempre passejava pel Puig Campana. Un bon dia, el gegant es va trobar amb Alda, una dona preciosa. Encara que eren molt distints, es van enamorar profundament. La mort li va dir al gegant Roldán que la seva amada moriria quan el sol es posara darrere de la muntanya. Li va dir: quan l'últim raig de llum desaparega, la teua amada morirà. I boig de ràbia, el gegant contemplava com el sol s'amagava més i més per darrere de la muntanya, i també contemplava com la seva amada es tornava blanca. Roldán va començar a córrer cap al cim de la muntanya i li va pegar una patada. Va obrir un forat en el cim per facilitar que el sol li donara a Alda i va llançar aquell tros de terra al mar formant l'illa de Benidorm. Però Alda finalment va morir. Va agafar a Alda en braços i va pensar que la lluna la podia reviure. Es va ficar al mar amb Alda ja morta, però desgraciadament va haver una gran tempesta i els dos van morir a l'illa de Benidorm. I així acaba una història sense final feliç. Ja hem aplegat al Penyó Mulero. No seguiu el camí que puja, que hem de baixar. Alleugereu el pas, que el sol s'amaga. El teix és un arbre d'una espècie no autòctona de la nostra comunitat, però que gràcies a la seva capacitat d'adaptació s'ha convertit en un arbre habitual al nostre paisatge. Observeu l'aigua estancada. Si el terreny fora permeable, la terra absorbiria l'aigua fins a capes inferiors. I així s'acaba el nostre viatge virtual. Voleu provar aquest viatge en la vida real?